Us dec un munt de vídeos de les lectures del maig, les lectures del juny. Tinc un vídeo que vaig gravar però que he de tornar a gravar sobre lectures infantils. Però em sembla que em saltaré una mica la cua de vídeos pendents per parlar-vos avui del BookTag de meitat d'any. Més que res perquè ja estem al juliol, per tant ja hem rebassat la meitat de l'any i si el deixo molt més, doncs ja no tindrà massa sentit. Així que, si m'acompanyeu, us faré un repàs de què és el que he estat llegint aquest any, així en general, i de quines han estat les sorpreses, les coses que més m'han agradat i què tinc en ment llegir d'ara fins que s'acabi l'any. Va, som-hi! Pregunta d'aquest BookTag és quina ha estat la millor lectura de l'any, s'entén, fins ara. I tot i que l'havia posada en un altre punt, en una pregunta de més endavant, en la que em demanava quina havia estat la sorpresa més gran del que va d'any, al final he acceptat que és que no tinc cap dubte que aquesta obra de la que us parlaré ara ha estat, de moment, la millor obra que he llegit en el que va d'any. Així que us vull parlar de Hamlet un cop més. Sé que tinc pendent la ressenya, us vaig dir que us faria una ressenya de Hamlet i la tinc ja gairebé acabada per gravar-la, però sí que he de dir que de moment Hamlet ha estat la millor lectura de les que he fet. Jo vaig llegir aquesta versió, aquesta edició de Quaderns Crema, que ja us vaig comentar en el seu moment, que em fa una mica de ràbia que no estigui anotada, però mireu que m'ha caigut... On ets? On ets que no et trobo? Aquí. Mireu que m'ha caigut pel meu aniversari, m'ha caigut aquesta edició de Shakespeare amb versions a peu d'obra, i la veritat és que, com podeu veure, aquesta és la que jo tinc, que és la que jo vaig llegir, tota marcada amb els passatges que més em van agradar, i ara doncs també la tindré aquí, hauré de traspassar els pòstits d'una banda a l'altra. Bueno, no sé si ho faré perquè és com una mica sacrilegi, no? Passar-ho... Bueno, no ho sé. Que com estava tan emocionada amb com m'havia agradat Hamlet, doncs ara tinc totes les obres en un sol volum i tinc moltíssimes ganes d'anar una per una, però com ja us vaig comentar en el seu moment, tinc ganes també de llegir-me-les sabent què vaig a llegir, haver-me preparat la lectura per poder-ne extreure el màxim de contingut. La segona pregunta ens diu quina ha estat la millor seqüela que has llegit. En el que va d'any porto llegides prou continuacions de sagues, així que aquest és un any en el que sí que puc parlar amb coneixement de causa, i la millor seqüela de les que he llegit aquest any per mi és Confusión, que és d'Elizabeth Jane Howard, la tercera part de la saga dels Casalet, de la família Casalet, que ja no sé què més dir d'aquesta saga. Aquest volum concretament us diré que és el que més em va agradar. Reprenem la vida dels personatges, uns personatges que estan superben creats, anem saltant dels punts de les perspectives d'un a l'altre, i la veritat és que cada personatge exerceix, no? Com a personatge està tan ben fet, està tan ben creat, que és impossible que confonguis un amb l'altre, perquè no tots es comporten igual, perquè no tots pensen igual, no tots parlen igual. La veritat és que Elizabeth Jane Howard creant personatges per mi era una mestra. És una saga amb la que m'està passant que tinc moltes ganes de seguir, però alhora em fa molta por i molta pena que se m'acabi, així que me'ls vaig dosificant, cosa que és una tonteria perquè tinc moltes ganes de llegir-los, però no me'ls llegeixo perquè no se m'acabin, no té massa sentit, però és així. Aleshores, no descarto que aquest any caigui la quarta part. La tercera pregunta ens diu novetat literària que vols llegir però que encara no has llegit, i us he de parlar una altra vegada de la Hannah Kent i el seu Devoción. És una novel·la que tinc moltes ganes de llegir perquè les dues anteriors novel·les de Hannah Kent em van agradar molt, i són dues lectures que sempre he fet a les vacances, a l'estiu. Aquest any, com tinc pensat ja que llegiré a les vacances, doncs sé que la Hannah Kent no tindrà espai al meu mes d'agost,
però intentaré llegir-me-la abans, a veure si durant aquest mes de juliol trobo un foradet per la Hannah Ken i el seu devoción. La quarta pregunta ens diu la sorpresa més gran. Doncs la sorpresa més gran l'he tinguda durant aquest mes de juny, que vaig seguir la iniciativa dels Book Hunters del Juny Nòrdic i em vaig reservar l'última obra de John Nesbo, L'home de la gelosia, que són 10 relats i dues novel·les curtes. Per què ha estat una sorpresa, sabent que és John Nesbo, que és un dels meus autors preferits? Doncs ha estat una sorpresa perquè a mi els relats no m'agraden gens ni mica. No connecto amb els relats, necessito que hi hagi una història molt més llarga per poder entrar, i els relats, la veritat, és que em costa molt. I no sé si és que és el John Nesbo i ja anava predisposada a tot, o que realment, doncs, els relats no deuen ser tan dolents, ha sigut una obra que he disfrutat molt. Parlem de 10 relats, vull dir que per algú que no li agradin els relats, 10, doncs, són uns quants, i dues novel·les curtes, que també m'acostumen a fer bastanta mania, doncs, perquè això, no?, quan estic una mica allà dins, doncs, van i s'acaben. I m'ha agradat moltíssim. Us en parlaré quan us faci el resum de lectures del mes de juny, perquè sobretot hi ha un relat dels que crec que és el primer, si no recordo malament, que em va deixar una mica com oh! I així vaig continuar, doncs, tota l'obra. Això no treu que jo tinc moltes ganes que Harry Hula torni a fer, doncs, acte de presència. És el protagonista, l'inspector protagonista de les novel·les del John Nesbo, pel qual jo vaig arribar a John Nesbo. I la veritat és que la darrera va quedar, la darrera, que potser us ho he de mirar, us ho deixaré per aquí, però pot fer tranquil·la, o sigui, jo crec que és prepandèmia, segur. I va acabar en un punt molt interessant i aquí estic, esperant. I se'ns està entretenint amb altres cosetes i jo, doncs, necessito més Harry Hula. Espero que no trigui gaire en arribar. La cinquena pregunta diu nou autor preferit, en aquest cas autora. Vull parlar de la Dorothy Emily Stevenson, que, doncs, si bé vaig començar la primera obra d'aquesta autora l'any passat, en el llibre de la senyoreta Bankel, doncs aquesta de la saga ja l'he llegida durant aquest 2022. És una autora amb un estil molt lleuger, m'agrada els personatges que crea, són novel·les d'aquestes agradables, amables, per llegir, doncs, una miqueta quan no tens el cap per llegir coses massa profundes o massa denses, i m'ha agradat molt l'estil, m'ha agradat molt la manera com crea els personatges i com et transmet realment la sensació d'estar en un poble anglès de mitjans de segle passat i aquest ambient de que les persianes hi veuen i les cortines hi veuen i tothom sap tot de la resta de la gent, i és una sensació molt agradable de llegir i sentir que formes part una mica de tot aquest conjunt de personatges. La Dorothy Emily Stevenson, que estigui traduït al català o al castellà, només em queda una obra per llegir, que és Villa Victoria, que la veritat és que tinc ganes de llegir-la, la llegiré, no sé si serà aquest any o serà el vinent, però sí que crec que tindrà cabuda en la meva llista de lectures. La sisena pregunta diu nou crush literari o nou personatge del que t'hagis enamorat literàriament parlant. Jo us he de parlar del Henry Tilney, protagonista o coprotagonista de l'Abadia de Northanger, de la Jane Austen. Us deixo per aquí dalt la ressenya que us vaig fer d'aquesta novel·la de la Jane Austen. Crec que ja donava algunes pistes del meu enamorament total pel Henry Tilney, però us el puc tornar a parlar perfectament. És un personatge que jo trobo que és molt austenià, molt d'heroi austenià, no? Aquests senyors amb aquest posat d'entrades seriosos, formals, educats, perfil de gendre perfecte, no?, que dèiem,
i és un personatge que de seguida que vaig veure doncs que per sota d'aquesta capa tenia doncs un sentit de l'humor, una manera de burxar la protagonista, no? de fer-la enfadar fins a un punt, no? De molestar-la perquè reaccioni, té una ironia molt fina, és una persona que, doncs, que es preocupa pels altres, tot i que d'entrada, normalment, com passa amb molts personatges de Jane Austen, tenen aquesta aparença més tibada o no, més borde, més així, no ho són en absolut, i són persones doncs, molt dolces, molt tendres i que es preocupen de la seva família, dels seus amics. La veritat és que, tal com us deia en la ressenya, a mi sempre m'havia agradat molt el senyor Darcy, però crec que Henry Tilney doncs, li va prendre el lloc. La setena pregunta diu: nou personatge favorit, i us he de tornar a parlar de la senyoreta Bankel. És un personatge que m'ha agradat molt per la manera que té de prendre's la vida sense drames. Sabem que les coses passen i tampoc és que no li importi res. Sí que li importa, però doncs, una mica relativitzant les coses i posant-les totes dintre d'un context. Sempre de bon humor, sempre intentant ajudar els altres sense caure en la falsedat, no? D'ajudar per ajudar, sinó realment si pensa que pot aportar alguna cosa, doncs va i la porta. I crec que és un personatge doncs, com molt entranyable. La veritat és que no us negaré que on em va robar el cor va ser en la primera novel·la, el llibre de la senyoreta Bankel, però un pic la coneixes i després del canvi que suposa per ella l'argument entre la primera i la segona part de la història, doncs la senyoreta Bankel és un personatge que crec que se m'ha quedat molt endins. La vuitena pregunta ens diu: un llibre que t'hagi fet plorar, i us porto El caçador d'estels del Khaled Hosseini, que com em va passar ja en el seu moment amb Mil sols esplèndids, m'ha tocat la fibra. Suposo que això fa que puguem incloure el Khaled Hosseini dintre de la llista d'autors de plorera grossa, perquè dos de dos és molt bon promig, així que no m'hauria de sorprendre que si en algun moment doncs, torno a recuperar algun títol de Khaled Hosseini us vingui aquí a parlar una altra vegada d'un altre llibre que m'hagi fet plorar. La novena pregunta ens diu: un llibre que t'hagi fet feliç. I també és un dels que estava allà per veure si era la sorpresa de la primera meitat de l'any, però al final he trobat que sí que és veritat que em va fer feliç, i és La noia salvatge de la Delia Owens. Un altre èxit de la meva llista de lectures totalment inesperat. Em va agradar molt. Crec que la Reese Witherspoon n'està fent una pel·li, pel que he vist a les xarxes socials, i jo no dubto que estigui ben adaptada, perquè la veritat és que les adaptacions en les quals ha participat en algun punt la Reese Witherspoon a mi m'han agradat, d'altres novel·les, per exemple. Però sí que us recomano que si llegint la sinopsi de la història penseu que us pot interessar que us llegiu el llibre, perquè és molt sorprenent la manera com aconsegueix Delia Owens agafar un paisatge de Maresme que té, crec, molta importància per a la protagonista d'aquesta novel·la i convertir-lo en un personatge més, en un element de la història, de la trama. No només és un escenari, sinó que jo crec que forma part també de la història. També és cert que la novel·la està escrita d'una manera molt peculiar, perquè al final la trama va i ve i torna, i aleshores al final s'acaba creant com una mena de mosaic per acabar tenint també tints en algun moment de thriller, tot i que la novel·la no pot estar més allunyada de gènere, eh? Vull dir, no és un thriller, no, jo no us diria, si vosaltres em diguéssiu em vull llegir un thriller, jo no us diria llegiu-vos La noia salvatge, ni molt menys. Però sí que en algun moment de la trama, doncs, et diré, bastant cap al meitat final,
bueno, hi ha un misteri allà pendent i diguéssim que està encarat, aquesta resolució del misteri està una mica encarada a moda de thriller per mantenir una mica l'atenció. La desena pregunta, i la veritat és que tenia moltes ganes d'arribar-hi, diu: llibre més maco que has comprat o has rebut. I mireu què em va caure també per un aniversari. És que és preciós. Mireu això. Aquesta edició en anglès de Jenner és espectacular. Mireu com és per dins. És que és preciosa. I no ho veieu, però el paper és satinat, és preciosa. Preciosa. Això ja sabeu què voleu dir, és de l'editorial Chiltern. Bueno, és que és espectacular, estic enamorada, mireu que maco és. I no ho veieu, però veus, té com relleu aquí, oh, és fantàstica. Això vol dir que me l'hauré de tornar a llegir, perquè clar, me l'he llegit en català, me l'he llegit en castellà, i ara me l'hauré de tornar a llegir en anglès. Oh, és espectacular, m'agrada molt. Doncs aquesta és el llibre més maco que m'han regalat aquest any. És preciós. Pesa? No us podeu, és que no us ho podeu imaginar el que pesa. Preciós. Molt bé. L'última pregunta ens diu: llibres que planeges llegir abans que s'acabi l'any. Buah! Un munt! Ara, sí que he intentat fer una tria i ser el més honesta possible amb mi mateixa. A més de devoció de Hannah Kemp, que us parlava abans, tinc molt clar que aquest mes d'agost sí o sí llegiré Guerra i Pau de Tolstoi. Ja us ho dic ara, que jo no tinc manies en abandonar els llibres si no m'agraden. Ara, intentaré avançar-lo tot el que pugui, és a dir, si al final veig que aquest llibre, pel que sigui, no és per mi, doncs el deixaré. Però sí que crec que tinc la sensació de tenir-lo molt pendent, perquè crec que sí que hi ha una part que em pot agradar molt. Aleshores, li vull dedicar, perquè com és un totxo, li vull dedicar al mes d'agost, que sé que puc tenir doncs estones bastant llargues per llegir i em condeix bastant la lectura. Així que aquest sí que a l'agost caurà, o si més no, ho intentarem. Un altre llibre que vull llegir-me abans que acabi l'any és també un regal que vaig rebre pel meu aniversari, que és Mansfield Park, de Jane Austen, en aquesta edició tan superxula del Club Victòria. Tinc moltes ganes de llegir-la, però al final, com sé que hi ha poques obres, doncs em fa por que se m'acabin. Així que Mansfield Park és una de les que havia estat endarrerint, i amb aquesta edició tan xula, doncs la veritat és que l'excusa és perfecta, i la vull llegir doncs abans de que acabi l'any. I finalment, també dins del pack de regal d'aniversari, vull llegir aquests dos volums de la saga Xenogènesi, de l'Octavia E. Butler, Alba i els ritus de l'edat adulta, de l'editorial Mai Més, i traduïts per l'Ernest Riera. La veritat és que després de la lectura de Parentesco, que ja us explicaré també el que em va semblar, em vaig quedar amb les ganes de seguir amb l'Octavia E. Butler, i sabent doncs que estaven en català, els vaig apuntar com a pendents. Ara que ja els tinc, la veritat és que sé que cauran, més que res perquè em costa molt tenir llibres en físic i no llegir-me'ls, perquè sí que és cert que sóc una lectora més habitual de llibre digital, però una mica doncs per falta d'espai o per voler ser una mica racional, però a mi com més m'agrada llegir és en paper. Així que en un principi, si faig una llista racional i honesta de totes les coses que vull llegir abans que s'acabi l'any, aquests quatre llibres, sí que cinc, comptant el Hannah Kemp, sí que són ferms candidats a ser llegits abans que s'acabi l'any. Doncs fins aquí una mica el que m'ha donat de si aquesta primera meitat de l'any.
no és un any que estigui sent la bomba lectora, la veritat és que porto uns 20 o 20 i pocs llibres llegits i Goodreads ja m'està avisant de que si segueixo perquè amb aquest ritme ni de conya arribo a l'objectiu que m'havia marcat. No em preocupa tant l'objectiu que m'havia marcat a final d'any com si la sensació de que porto una època que no em ve de gust tant llegir o allargar tant les estones llegint. I tampoc em preocupa, però no m'agrada, perquè no sé si és que no estic encertant lectures i aleshores inconscientment soc més reticent a llegir, però em fa una mica de ràbia. En fi, que m'agradarà saber com està anant aquest any per vosaltres. Què és el que teniu en ment llegir, sí o sí, també en un exercici d'honestedat, perquè evidentment la meva llista de pendents és enorme i les coses que vull llegir doncs no s'acaben mai, però si redueixes una mica la llista a coses doncs, més factibles, que és quins títols apareixen en les vostres llistes per llegir-les properament. I espero que us hagi agradat i si tot va bé ens veiem la setmana que ve. Adéu!